job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. That I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. Hola, nens i nenes! Quin cap de setmana que hem passat! Viatjant i descobrint tots aquells indrets que heu proposat. Mare meva, ha estat una passada! I quantes coses hem après! Gràcies a vosaltres! Sou uns cracs, tots i totes! Doncs bé, avui tenim una nova carta. De qui serà? A veure... Oli! Sabeu que ahir el monstre de l'alegria es va caure al parc infantil. Estava tan content amb tot el que havia après sobre els animals, els viatges, els transports i tot gràcies a les vostres investigacions, que es va tirar del tobogan amb massa impuls i es va fer un trau en un genoll al topar amb una pedra. Jo, que sóc molt patidor, vaig córrer a ajudar-lo, acompanyant-lo al lavabo a rentar-se amb aigua i sabó i a tapar la ferida. El monstre de l'alegria estava molt agraït i em va dir que se'n dona molt bé ajudar i curar els altres i que tant de bo sigui algun dia metge o científic, com el doctor Kim. Això m'ha fet sentir especial, amb ganes d'aprendre nous coneixements i d'investigar. I a vosaltres, us agrada aprendre coses noves? Fer experiments i investigar? A mi m'encanten les ciències i vull ser gran científic. Una forta abraçada, nens i nenes! Ai, potser no us hem parlat del doctor Kim, oi? Doncs qui millor que ell mateix per presentar-se? Endavant! Hola, nens i nenes. Sóc el doctor Kim i sóc un gran científic, amic dels monstres. Porto tot aquest temps confinat amb ells i he estat totes aquestes setmanes treballant al laboratori del col·legi, fent diverses investigacions per la millora de la salut. Els alumnes de cicle mitjà m'han estat ajudant des de la distància amb els diversos coneixements que m'han anat aportant, igual que vosaltres heu fet amb els monstres dels colors. El monstre de la tristesa s'ha ofert per ser meu ajudant de laboratori. Ja li he dit que necessita molts més coneixements sobre ciències i per això ha d'anar a la universitat i estudiar força. Però mentrestant, perquè no es desanimi, li podem ensenyar algunes nocions sobre ciència. Oi que vosaltres a l'escola feu el taller de petits científics? El podeu ajudar a ensenyar-li alguns experiments que conegueu? Jo tinc molta feina ara mateix i us agrairia la vostra col·laboració. Recordeu que vosaltres també necessitareu l'ajuda dels pares i mares. Ja sabeu que s'han de fer moltes proves i assajos per aconseguir bons resultats. Entre tots, podeu crear un recull amb tots els experiments que porteu i crear el vostre primer llibre de petits grans científics. Ei, vosaltres, Josep i Carme, que també esteu a cicle mitjà, el doctor Kim ens ha enviat una carta a cicle inicial. Ens ha explicat que els alumnes de tercer i quart han estat ajudant-lo molt aquestes setmanes. Ens ho podeu explicar bé perquè els alumnes de cicle inicial també sàpiguen una mica què han fet i que n'estiguin al cas? Oh, i tant! El doctor Kim està molt content amb l'ajuda dels nens i nenes de cicle mitjà. S'han convertit en uns magnífics científics, ajudant a superar tots els entrebancs en els que s'ha trobat. El van ajudar a sortir de l'aula, a arribar al gimnàs, a sortir del pavelló, a conèixer el que hi havia plantat a l'hort. Fins i tot el Dani li va demanar que cuidés les cabres i les gallines. Com que la lluna el va perseguir i es va acabar fent mal, els nens de cicle mitjà també el van ajudar a fer uns estiraments.
A més, també el van ajudar a conèixer les propietats de les herbes aromàtiques que anava recollint durant l'aventura. Quantes coses que han fet! Que guai! I a cicle inicial què ens toca aquesta setmana? Doncs aleshores, companys, aquesta setmana a cicle inicial ens convertim en petits científics, no? Wow, I love experiments, and I will start right now. See you later, guys. Adéu, guapis, fins la setmana que ve! Adeu! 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 Adéu, que vagi bé la setmana! Adéu! Vinga, ja ens veiem! Que vagi bé! Vinga, fins la setmana que ve! Adéu! Adeu! Adéu! Adeu, ens veiem! Adéu! Adeu, Josep! Adeu! Adeu, Natàlia! Adeu, Natàlia! Com ha anat la reunió? Molt bé, doncs aquesta setmana ens toca fer experiments. Hola, nois. Mireu, ara us vaig ensenyar l'experiment que se m'ha acudit fer. Té molt a veure amb tot això que estem parlant ara de les bactèries i dels virus i de la importància de netejar-nos moltes vegades les mans. Mireu, agafarem primer de tot aigua, posarem una miqueta d'aigua en un plat, i ara, doncs bueno, la contaminaré. He trobat per aquí uns polsims, anem a veure... Veieu? Ha quedat més o menys tot per aquí. Aleshores, ara aquí tinc el que és més important, ara que necessitem sabó. Aquest seria un sabó de plats, però qualsevol tipus de sabó amb el que ens desinfectem les mans. I anem a veure què passarà. Aviam. Veieu? Us n'heu adonat, s'ha enretirat, perquè el sabó ajuda que les bactèries i els gèrmens s'allunyin de les nostres mans. Recordeu, ens hem de rentar moltes vegades les mans. Gràcies. Hola, nens i nenes. Què tal esteu? Jo sóc la professora Perezosa, no sóc pas la Natàlia, encara que m'hi assembli. Avui us presentaré un experiment d'allò més divertit i senzill. Per a poder-ho realitzar, necessitarem aigua, oli, pintura o colorant i una pastilla efervescent. I vosaltres direu, què farem amb tot això? Una làmpada de lava per tots aquells i aquelles super interessats en els volcans. Com veieu, hem aconseguit que l'aigua tingui el color propi de la lava, fent servir les aquarel·les. Ara és el moment d'afegir-hi l'oli. Ho farem molt delicadament per les parets del recipient, de manera que l'oli vagi ocupant la part superior del recipient. L'última part és afegir-hi la pastilla efervescent, aquí dins. Però atenció! Si afegim la pastilla efervescent a dins, potser sí que tenim un volcà amb lava, però una làmpada de lava com l'aconseguim? Amb l'element sorpresa que us tenia preparats. I mireu, és aquest. Amb un mòbil i la seva llumeta aconseguirem fer l'efecte d'una làmpada. El situem a sota d'aquest recipient amb molta cura, perquè ja sabem que si el recipient es besa, hi ha Déu mòbil. I ara ja sí, introduïm la pastilla efervescent dins el recipient i veureu quina làmpada meravellosa tenim. Fixeu-vos en l'efecte. No em digueu que no és màgic. Segur que impressiona a tots els vostres familiars i amics. I fins aquí arriba el meu experiment. Adeu! Hola, petits científics! Avui us ensenyaré com a fer un experiment. Què necessitem? Una espelma, un encenedor, que això ho haurà de fer els vostres pares, un got en el qual hi càpiga l'espelma i un got d'aigua amb colorant. No cal que sigui amb colorant, jo l'he fet perquè així ho veieu millor. I un plat. Què farem? Primer pas. Tirem l'aigua aquí al plat. Amb compte. Segon pas. Posem l'espelma al plat. Que s'aguanti bé. Tercer pas. Li demanem a un adult que ens ensenyi l'espelma. I quart pas. Tapem l'espelma amb el got. Què ha passat?
En aquest experiment han passat dues coses. La primera és que l'espelma s'ha apagat. Això passa perquè el foc necessita oxigen per cremar. L'oxigen està per l'aire, però quan hem posat el got sobre l'espelma, tot l'oxigen que hi havia en aquell aire ha desaparegut. El foc l'ha cremat i quan s'ha quedat sense, s'ha apagat. Per altra banda, la segona cosa que ha passat és que l'aigua ha entrat dins del got. Això ha passat perquè la temperatura dins del got ha canviat. Aleshores, la força, és a dir, la pressió que fa l'aire ha sigut diferent. Dins del got, la força de l'aire era superpetita, no feia gaire força, però a fora del got, la pressió atmosfèrica ha fet que l'aigua entrés dins del got. Això ha estat, amics. Adeu, adeu. Hola, nens i nenes! Avui farem un experiment. I sabeu de què tracta? Doncs d'inflar un globus. I direu, doncs que fàcil. Això bufant ja l'inflem. Doncs no. L'inflarem amb vinagre i bicarbonat. Per tant, què necessitarem a part del vinagre i el bicarbonat? Doncs un embut, una cullera petita, un globus i una ampolla buida. Doncs bé, com comencem? Hem d'abocar el vinagre a l'ampolla. Ens ajudarem de l'embut. També podeu agafar una ampolla més petita. Molt bé. Una vegada tenim el vinagre dins l'ampolla, o deixem vostè bé, haurem d'introduir dins d'aquest globus el bicarbonat de sodi. Com ho farem? Doncs ens ajudarem de l'embut. El ficarem així. Molt bé, vale? I amb l'ajuda d'una cullera ficarem el bicarbonat de sodi. Quants fiquem? 2 amb 4 culleradetes, ja en tenim prou petitones, No cal gaire. Provem. Fiquem una miqueta més. Les he posat plenes. Molt bé. Doncs ara apretem aquí, feim l'embut i ara comença l'espectacle. Fiquem el globus a la boca de l'ampolla. Que s'agafi bé. Molt bé. I a poc anirem llançant el bicarbonat. I fixeu-vos bé amb la reacció. Mireu com s'infla el globus. Veieu? Doncs bé, sabeu per què passa això? Doncs perquè quan es barreja el bicarbonat i el vinagre, es fa una reacció química. I en aquesta reacció es desprèn un gas que es diu diòxid de carboni. Els gasos ocupen tot l'espai. Per tant, com a dins l'ampolla no hi cap, se'n va cap al globus, de manera que el va inflar. Veieu? Quin globus més xulo! Doncs, doctor Quim, també seria una bona idea fer un cartell escrit pels alumnes, els dibuixos, que són uns artistes, per saber quin és el protocol a seguir en cas d'accident, ja sigui propi o d'algun altre nen o nena. Així, quan tornem a classe, tindrem els cartells dels hàbits d'higiene i de primers auxilis per penjar-los en diferents punts del col·legi. Ja sabeu, nens i nenes, que haurem de tenir molta cura per una bona convivència. Què en dieu? Us animeu? Doncs aquí teniu una ajudeta. Avui parlarem dels primers auxilis al col·legi. I ho farem amb l'ajuda de la doctora Laia i l'infermer Joan. Estigueu ben atents. Començarem explicant què és un accident. Doncs bé, un accident és una situació que passa de manera imprevista, és a dir, sense esperar-ho. Com quan caiem, ens fem un cop o quan ens posem malalts. Per això és important la prevenció. I us preguntareu, què és la prevenció? Doncs prendre les mesures necessàries per evitar un accident. Què hem de fer en cas d'accident a l'escola? Sempre heu d'avisar a la mestra o al mestre que estigui més a prop. I si vosaltres mateixos no podeu,
li heu de demanar a un company o companya que ho faci. I sobretot, manteniu la calma i eviteu la por. Tot anirà bé. Què es fa si a un nen o nena li sagna el nas? Doncs bé, la mestra li posiciona el cap endavant i es pressiona durant 10 minuts al pont del nas. També es pot tapar amb gases al nas. A vegades, quan heu caigut al parc infantil o als pins, us heu fet un trau. En el cas que sigui una ferida oberta, doncs es renta amb aigua i sabó. I si sagna molt, no patiu. Es pressiona la ferida amb una gassa fins que pari. En el cas d'una rascada, es renta bé amb aigua i sabó, que quedi ben neta. També us ha passat alguna vegada que corrents heu ensopegat amb algú i us heu fet un cop al cap, però no us heu fet cap ferida. Doncs en aquest cas es posa gel i es controla que la persona no es maregi. Què s'ha de fer en cas que una persona es trobi marejada? Doncs bé, es pot posar a la persona en una zona fresca, a l'ombra, o en una zona que corri l'aire. Es pot estirar al terra i aixecar les cames. També es pot mullar suaument amb aigua fresca la cara, el clatell, i ventar-li una mica. Quan comenci a millorar, se li pot donar una miqueta d'aigua per beure. Recordeu, si veiem algun company o companya que s'ha fet mal, hem d'ajudar-lo. Però mai toqueu la sang d'una altra persona. Les mestres faran servir guants per curar les ferides. Doncs bé, nens i nenes, fins aquí la breu explicació del que faran les mestres en el cas que us feu mal al col·legi. Espero que us hagi semblat interessant. A reveure! Doncs bé, ja ho tenim tot. Endavant, nens i nenes! Ens veiem la setmana que ve! Molt